Ves? Deixa els esquís ja. I puges ja amb les sabates normals a fer fotos i totes. Ah, puc pujar des d'allà? Clar, puc pujar i després baixar amb el, també amb el... Mira com la gent com baixa. I no puc pujar allà i baixar esquiant, d'alguna manera? O tinc que anar... Puc pujar i baixar esquiant també, sí. No puc obrir a fer. Ah, doncs. Pues. Vale. Espera, està buscant ja, no? Sí, és aquest, em pareix. Vinga, Carlos! En Carlos de Tranquis. No, tio, però ja té mèrit. No sé. És ell, no? Sí, sí que és ell. Del cel, tio. Ai, ai! Molt bé, Carlos. Pantor, eh? Et mereixes una reposició. Aquests simpàtics de telecabina ens han tirat un pan tomata. Ja veus. Què dius? Ves, menja't el pan tomata, Carlos. Plou amb pans tomates, tio. Premi a por bajada. Un saludo, unes paraules. Espantós, gigantes.